Bueno, això serà molt breu, o sigui que no pateixin. Anirem a dinar ràpid, perquè bàsicament des de Convergència i Unió són 4 comentaris per poder explicar que... Esperem. Sí, doncs 4 comentaris per poder explicar per què no ens podrem pronunciar definitivament fins dilluns. La primera és molt senzilla. En relació estrictament al que és el lloguer forçós i tota la problemàtica s'ha generat al voltant dels diferents articles que fan referència al lloguer forçós, no hi ha hagut cap negociació. Hores d'ara, i vull dir com a mínim fins fa 2-3 minuts, és fals que s'hagi contactat amb nosaltres per fer-nos saber, amb el grup de Convergència i Unió, per fer-nos saber quina era la intenció de modificar el text de la llei. De les esmenes que suposadament en tenim coneixement, hores d'ara, Convergència i Unió no n'ha rebut ni una en relació concretament a totes les diferents modificacions d'articulat que fan referència al lloguer forçós. No hi ha hagut l'oportunitat ni la voluntat, entenem, per part del tripartit d'arribar a cap acord en aquest aspecte en concret. Segon, es manifesta molt clarament per la intervenció que ha fet el grup d'Iniciativa per Catalunya la complexitat dels retocs que s'estan fent a través de les esmenes que han anunciat, que desconeixem, que continuem desconeixent ara per ara, anunciant la complexitat amb la qual s'intenta, per entendre'ns, continuar a fer entrar el concepte del lloguer forçós. Això és el que dificulta, per entendre'ns, la complexitat que acaba afectant a l'article 5, pel que tenim entès, perquè ho hem sentit, a l'article 5, a l'article 12, a l'article 14, al 42.6 i al 42.7. La complexitat de les esmenes que sembla ser que han hagut d'entrar, que continuem desconeixent, no permet que nosaltres ens posicionem en relació a aquestes esmenes fins dilluns vinent. De totes maneres, cal dir que es produeix clarament una interpretació del dictamen del Consell Consultiu. Cal dir que han perdut l'oportunitat per negociar i de sumar a altres forces polítiques, en aquest cas a Convergència i Unió, al pacte. I en tota aquesta dinàmica intuïm que continuen empenyent i apostant a favor del lloguer forçós, de l'expropiació de l'usdefruit com a una mesura ideològica, malgrat assumeixin ells i sàpiguen ells que és una mesura inaplicable i és una mesura que en cap cas resol els problemes de l'habitatge. I és per això que s'encaparren en mantenir aquesta mesura ideològica i perden l'oportunitat d'obrir un procés de negociació final. És una oportunitat que ens havia donat el dictamen del Consell Consultiu i a més tendeixen a excloure Convergència i Unió. Dic tendeixen perquè ens hi haurem de pronunciar finalment el dilluns, però la tendència fruit de la intervenció que hem sentit és que tendeixen a excloure'ns d'aquell pacte, d'un pacte nacional per l'habitatge, en la qual moltes de les mesures en relació a fer aparèixer lloguer d'habitatge al mercat, moltes de les mesures destinades al jovent i a fer possible que el jovent accedeixi a habitatge, moltes de les mesures fiscals i d'ajuts destinades a l'habitatge que havia proposat Convergència i Unió i que configuren el cos principal del Pacte Nacional per l'Habitatge no podran tenir, perquè ens estan excloent la signatura de Convergència i Unió. Davant d'aquesta complexitat, de la manca d'oportunitat de negociar, Convergència i Unió es pronunciarà definitivament i finalment el dilluns vinent respecte al text que avui ens acabem d'assabentar que ha estat presentat com a modificació de, com a mínim 5 articles de la llei d'habitatge. Gràcies, doncs. No ens pronunciarem amb més. El que veníem dient és que la mesura era una mesura ideològica. Hem entès que això estava suportat a través del dictamen del consultiu en el sentit de que atentava contra alguns drets constitucionals i més enllà de que ho puguin haver adaptat millor o pitjor, és molt complexa tal com s'ha exposat per part del grup d'Iniciativa per Catalunya, però més enllà d'això sí que van fer saber que una mesura ideològica que no resol el problema de l'habitatge i que en gran part serà inaplicable no tindrà el suport de Convergència i Unió. Hem d'acabar de veure si aquesta complexitat i farragoses esmenes que han presentat el grup del tripartit alteren d'arrel allò que nosaltres considerem que és una mesura absolutament inaplicable.
La complexitat mostra només el fet que es pretengui o s'estigui actuant com a mínim sobre, en relació al lloguer forçós, sobre 5 articles. Si no en tenim coneixement, jo no seré tan temerari de pronunciar-me quan resulta que potser el text, més enllà de l'exposició oral que ha fet el grup d'iniciativa, el text acaba dient que l'expropiació forçosa o l'expropiació de l'ús de fruit, pràcticament com qui diu, desapareix de la llei. Bé, en tot cas ens emplacem a dilluns i gràcies per la paciència.